Si us sembla, començarem. Benvinguts i benvingudes a l'Espai d'Avinyó. L'Espai d'Avinyó és un dels centres que tenim al Centre de Normalització Lingüística de Barcelona. Aquí fem cursos, però fem moltes altres coses, fem activitats pels alumnes, voluntariem per la llengua, si us hi heu fixat a baix, a la planta baixa. I avui, com que és el Dia Mundial de la Poesia, volem tancar aquest dia amb un recital que crec que tots ja sabeu de què va. No menjarem físicament, però preferits. La poesia és sobre de pobres. No hi ha ni per menjar. Però alimenta l'ànima. Doncs això, el Jordi Baumala i el Joan Vigó ens faran aquest recital de gastropoesia, la poètica a taula. Bon vespre. Bon vespre. Benvinguts a la gastropoesia. Qui som quan celebrem la vida? Qui som i on volem ser? Imaginem taules guarnides, Gots plens, ampolles, gent, plats que fumegen a la cuina, on es couen els fogons les menges celebratícies, i ens posem com a bacons. poemes. I també hi ha dites. Dites. Dites? Dites. A la taula i al llit. El primer crit. Més llarg que un dia sense pa. Més bo que un llonguet en temps de guerra. Conformar-se amb les engrunes. A tot arreu couen faves Calla, si menges sardina, per no empassar-te l'espina. qui menja sopes, Se les pensa totes. Dites. de sopes, escudelles, brous, ranxos i consumers. A Catalunya hi ha uns 50 pobles que fan festes populars entorn a les olles. I és que el bullir és la segona tècnica més antiga després de la brasa. En diem una ullada, bullinada, calderada, catxeruda, xerronada, guixa. La poesia i la taula han anat de la mà des de sempre. A casa nostra hi ha poesies que citen el menjar des del segle XIII. Jofre de Foixà, galina amb oxel, capó rostit d'un any. I recordem que al segle XIII no hi havia encara ingredients que ara resulten essencials per la nostra gastronomia i que van venir d'Amèrica segles després. La patata, El carbassó, el pebrot. quins pebrots! A Sant Vicenç dels Horts, tomàquets i pebrots. Les noies de Torà mengen pebrots i pa. Dites. Al segle XIII tampoc hi havia un ingredient sense el qual no seria possible un dels pilars de la nostra cuina, el sofregit. Parlem del tomàquet. D'origen sud-americà, han arrelat a varietats autòctones catalanes, com el rosa ple de la terra, El cometa, el cor de bou, el Montserrat, el palo santo, el tardà, el parbenet, el rosa de penjar, el raf, el pera de Girona, el de penjar de ramellet, el ligúria, el xerri, el pebrot, el de benac, el mandó de Collserola. etc. Considerat una fruita hortalissa degut a la seva dolçor i refrescant en cru degut a la gran quantitat d'aigua, amb un valor energètic baix i molt alt en vitamines, minerals i antioxidants, tot i que, ojo, inhibeix l'absorció de calci i menjar la pell verda pot fer venir mal de caps. Envoltat, lluent de pell vermella. Per si sol el tomàquet ja és ardor. Invoca la passió, la pell s'enerva com llavis pigmentats d'excitació. I si la pell brilla i batega com un cor, l'interior carnós fa salivera. La delicada textura de llavors, on la llengua s'hi passeja juganera.
A més de saborosa i sensual, aquesta solanàcia és curativa, generosa en virtuts, al comensal, aporta força, salut i vitamines. I si el tomàquet té tots aquests poders i que el blasma mereix gran anatema, deixeu-me afegir-hi encara més la màgia del tomàquet com a terme. El tomàquet és també l'únic fonema que esdevé diminutiu sense problemes. Lleveu-li sols l'accent obert i degustareu tomàquet. I no podem oblidar un dels menjars més atàvics de casa nostra, el pa amb tomàquet. Miquel Martí i Pol li va dedicar aquest poemàs. Déu ens do... Ser catalans per menjar bon pa amb tomàquet, amb un raig d'oli discret i una pols de sal, si fa falta. Pa de pagès, si pot ser, que és més saborós que els altres, i tomàquet ben madur, però que no sigui massa. Déu ens do... Un tall de pernil o llonganissa, ben ample, perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil de bon mastegar, llonganissa de la plana, que els usonencs en això tenim molta anomenada. Déu ens do... Tot el que he dit, i bons amics a taula, per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics sempre sol despertar gana, i el menjar, si és compartit, resulta més agradable. Miquel Martí i Pol. Collonut, Estava bo. Estupendo. Mare de Déu. Ja feia temps que no t'estava un igual. Sí. Amb tomàquet. Mare de Déu. Però el tomàquet no és el protagonista indiscutible, on és el protagonista indiscutible, és el sofregit. Més que una tècnica, és un tema de conversa, o fins i tot una disputa. Hi ha tants sofregits com plats, i ja se sap, tants plats, tants barrets. Consisteix a coure amb oli a foc suau i molt lentament hortalisses, sempre a baixa temperatura. A casa nostra, normalment, tomàquets i alls o cebes, i el fem servir a plats d'arrossos, Sopes. llegums, Carn guisada. estofats. La ceba és primordial i té varietats molt mostrades. A destacar la de Figueres, a la Coll de Nargó, l'Escalunya i, evidentment, el calçot. La ceba crua, que fa créixer la cua. La ceba dona molta energia i també té efectes laxants i fètids en la digestió. Qui de vosaltres ha fet una calçotada darrerament? Molt bé, ja sabeu de què parlo. La ceba crua la donaven també els cavalls de tir i la cua fa referència pròpiament a la del cavall, no la que tots esteu pensant, quan l'aixecava per cagar-la. Narcís Comadira li dedica un poema, no a la cua del cavall, sinó a la ceba, que es titula Quasi una endevinalla, però només quasi, ja ho veureu. Hi ha qui em vol crua, esclafada per mort de la coentor, hi ha qui em menja envinagrada, i així em troba, diu, millor. Qui m'estima, sofregida, amb vol rosa i transparent, aquell que em fa una ferida, plora amargament. Els gavatxos em fan sopa, i els catalans som de mi. Soc menja de gent de tropa, i qui em remuda és poc fi. Un fotògraf que m'adora, que es diu Toni Vidal, em fa vestits de senyora, tots de ceba natural. Narcís Comadira. Gran. Però més repeteix una mica. Al final, té final. Té final. La bota. Ai, sí. Mare de Déu. Caramelitzar la ceba a foc molt baix en oli d'oliva es coneix per putxar. I en aquest cas s'hi afegeix vi ranci o similar. La foscor del sofregit és el que dona nom a alguns plats com l'arròs fosc de l'Empordà. Ojo! A la paella, hom diu que no n'hi va de ceba. En alguns plats de peix el sofregit s'enllesteix en pocs minuts, just perquè les verdures perdin la cruesa i deixin l'essència a l'oli. Per eliminar l'acidesa del tomàquet, podem afegir un polsim de sucre en cru i sovint s'afegeixen herbes boscanes per donar-li un toc d'aroma. Parlant de sofregits fets a base de tomàquets i ceba, no podem passar per alt una cançó popular entorn als macarrons.
Us agraden, oi, els macarrons? Seríeu capaços de repetir amb mi plat de macarrons? A veure, diguem-ho. Plat de macarrons. És molt simple. Ho heu fet molt bé. A l'ordre de la mà del Joan. Soc un pobre desgraciat, sense família i sense llar. Em vendria els meus calçons Per un Plat de macarrons. Si vols ser un bon soldat, a la guerra has d'anar armat. I veuràs com dels canons surten Plats de macarrons. un minyó, fingint-se greu, volia fer testament per haver dels seus patrons un bon Plat de macarrons. vaig conèixer un bon tinent que canviava amb el sergent la guerra i els galons. per un Plat de macarrons. La cançó ja s'ha acabat i em donaré per ben pagat. Si em doneu, oh companyons, un bon Plat de macarrons. cançó popular. La sabidoria popular. aquí es podria jugar tots. Ho hem fet molt bé. Molt bé, molt. Però tornem a èpoques passades. A finals del segle XI i principis del XII, a Pèrsia, l'actual Iran, va existir el poeta Omar Khayyam, que va escriure versos on es lloava la bona vida, el bon vi, com a plaers que lligats a l'erotisme fan que l'ésser humà trobi la felicitat en aquest món ple d'injustícia i crueltat. Què li cal al poeta per ser feliç? Escolteu la recepta de l'Omar Khayyam. No vull res més que aquell vi rogenc que embriaga. Un llibre de poemes, felicitat i un crostó de pa. I llavors tu i jo, jaient junts en aquella ombra, serà molt millor això que l'imperi d'un sultà. Omar Khayyam. Aquesta m'ha passat ràpid. Sí, però té cosa. A més ens anava molt bé perquè parla de poema d'un crostó de pa. Perquè sempre la poesia ha tingut a veure amb el gaudi de viure, que sempre va lligat al gaudi del menjar. Recordeu que en parlar de lectura diem que algú devora llibres, i devorar llibres a devorar un bon plat o un bon cos hi ha una línia molt difícil de delimitar, perquè estem parlant del gust que dona. Estem parlant de plaer. Escoltem el poema La lectora de Josep Pedrals, que retrata de manera magistral aquesta fam de gaudi, de poesia i de la carn en el sentit més eròtic del terme. La lectora. He somiat una lectora que es delia més enllà. Els meus versos, Santora, els llegia amb tanta boca que al final els va besar. Després, amb l'alè mollia i amb el dit fregava els mots per dur-se la poesia com a tinta d'ambrosia cap a llavis més remots. Josep Pedrals. Estupendo, eh? Aquest m'ha fet venir calor, tu. Els llavis. Els llavis serveixen per parlar, per besar, per menjar. Per la boca entren molts plaers. En poesia, l'oralitat té molta importància. És quan la paraula es projecta i alhora s'escolta, tancant el circuit de la comunicació. Un poema, escoltat o llegit, a voltes pot ser totalment diferent. L'oralitat. I amb la paraula dita també es pot jugar. El poema que ve a continuació té aquesta intenció. Ritual. No volies, però he pagat i ets a casa. No volies, però ara és meu tot el teu cos. Libidinós, grapejant amb la mirada i amb els dits t'he passejat tots els racons. Immòbil de tant terror, t'has deixat fer. No val la pena que oposis resistència. La carn tan rosa, el teu vestit vermell, la meva boca es fa aigua amb tanta urgència. Sense pressa faig treballar el ganivet i et separo el cap del cos, sense manies. Com xarrupo els teus fluids amb gran plaer. Per la teva carn faré servir forquilla. Les altres esperaran pacients la tanda. Però avui has estat la primera. Gamba! Els catalans hem passat hores i hores al camp feinejant en
en moltes ocasions i ha estat el punt de trobada de flirtejos i apropaments que ens recorda la trinca. Ai, nena, si vols venir... El camp a collir maduixes, vigila que quan t'ajupis se't veuran les cuixes. Ai, nena, si vols venir... El camp a collir fesols, buscarem un bon racó per poder estar sols. Ai, nena, si vols venir... El camp a collir patates, prendrem una mica al sol, darrere unes mates. Ai, nena, si vols venir... El camp a collir cigrons. Per cada cigró que collis, jo t'ompliré de petons. Ai, nena, si vols venir... El camp a collir cireres, vigila, que després ta mare dirà que fas ulleres. Ai, nena, si vols venir... El camp a collir raïm. Si és nena, li direm Rosa, i si és bailet, li direm Joaquim. La trinca. Aquesta la sabíeu, eh? Clàssic. La tirada de clàssics a la cuina és tan segur, eh? Un clàssic dels vinils de tota la vida. I després de tant exercici aeròbic, ens ve de gust un glop de vi. El vi rogent que embriaga i per acompanyar-lo acostumem a preferir plats de cocció lenta. Estofats, rostits, on hi ha un ingredient que no hi pot faltar i que també forma part dels pilars de la nostra cuina, la picada. Ametlles, avellanes i pinyons agermanen eclosions i amb grans d'all, sal i julivert, tot percutit al morter, obtindràs ben copejada la deliciosa picada. Si la volem rústica, la farem amb morter. Si la volem homogènia i fina, la batrem. Tradicionalment, s'han fet servir per lligar i espessir guisats. És que la picada ens pot aixeclar i arreglar el plat més insípid. Fins i tot a casa nostra, en Ramon Parellada em va fer un llibre, el llibre de les picades, amb el detall per zones i ingredients. Hi ha uns ingredients comuns, com són els fruits secs, el pa torrat, l'all, l'oli, el julivert i múltiples variants que van des del fetge, la xocolata o el safrà. Exemple! Picada de lluç amb salsa. Agafem 3 tomàquets, un grapat d'ametlles, all, julivert, un polsim de safrà, una cullerada de pa ratllat, es passa per la batedora i la picada es tira a l'oli de la cassola amb una mica d'aigua per tal que la salsa quedi més abundant. Després s'hi tira el lluç en cru, uns minutets i cap a dins. Ai, el peix! El peix fa salut i no fa greix. Si vols peix, el mar en creix. Qui vulgui peix, Que es mulli el cul, val més ser cap de sardina que cua de lluç. Dites. i amb la canya en esperant. El bon peix es pesca amb ham. I amb l'ham es pot pescar de 2 maneres. Com ha dit en Jordi, plantant una canya, o mitjançant un fil llarguíssim de centenars de metres on s'hi enganxen molts hams, un darrere l'altre. És el que es denomina pesca de palangre. La seva preparació és molt lenta i laboriosa. El fil no es pot entortolligar, s'ha de posar a l'esquer a cadascun dels hams. A Vilanova i la Geltrú hi ha una expressió que ve d'aquesta art de pesca. Quan una cosa és molt difícil i complicada, es diu... Mare de Déu, quin palangre. I de l'ham n'ha escrit un poema, Enric Casasses, que diu així: l'ham. L'interrogant de filferro, ben clavat al paladar. Tires amunt, estupendo, felicitats, has picat. Com més estrenys la boqueta, més endins se't clava l'ham. Al pis de dalt t'enlluerna i no veus el fil tibant. I ni si un moment afluixes, igualment vas cap amunt. El dolor et desfigura, fins al confons amb la llum. La llum tan preciosa serà la mort per tu. I et posarem corona d'all i julivert. Lluç! Enric Casasses. Molt bo, aquest. El peix. I més que el lluç, a Catalunya, com a la península Ibèrica, el bacallà. El bacallà. El bacallà és el rei. Esqueixat, confitat, embrandada, arrebossat en carpaccio, al forn, amb samfaina, al pil-pil, amb muselina d'all arrebossat o amb bunyols. El bacallà és un peix d'aigües fredes que viu esperant el menjar que li cau de la superfície. Un fet que condiciona la textura suau de la seva carn, gens acostumada als esforços dels peixos de roca o al nedar continu de tonyines i bonitos. Amb el temps,
s'ha convertit en un dels peixos amb més protagonisme a la cuina catalana, per la facilitat en la conservació en salaó i perquè gairebé se'n poden aprofitar totes les parts. Antigament, menjar de pobres i ara apreciat a les cuines més prestigioses i als paladars més exigents. Bacallà i no va dir res. A vosaltres, però, sou de bacallà, n'heu menjat recentment? Algú n'ha menjat recentment? Estem a Quaresma, segur que n'heu menjat. Bacallà, allà en tenim un. Com estava cuinat? Era un buque, no era un bullit, era amb cigrons, sí, un potaje. Un potaje amb bacallà. Molt bé, doncs a tu, com et dius? Pablo. Molt bé, Pablo, a tu, especialment, et dediquem ara a aquest poema, a aquesta meravella de Santiago Rossinyol. Vinga, sisplau, vinga. Pablo es mereix un aplaudiment. Després si diuen tribuner no te'n fa. Heu de saber que l'artista Santiago Rossinyol va ser un gourmet, va ser un home ric i es va dedicar a gastar la cultura familiar sense manies, un campió. Escrivia, pintava, feia àpats pantagruelis amb els seus amics dels Quatre Gats i muntava el seu palauet de Sitges, al Cau Ferrat, unes festasses caticades. I malgrat agradar-li molt la morfina, no perdia la gana, el tio, un campió. Mostra d'això és la seva oda al bacallà, oda clàssica de Santiago Rossinyol. Peix auster, peix ideal, peix noucentista. En el pòrtic mateix de la Quaresma et saluda un gourmet i un humanista que admira el bé que fas perquè el fas d'esma. O mut, o bacallà, per tu les glòries de totes les victòries. No hi ha pas, ni en flora ni en fauna, tall comparable en exquisida essència. A un morro ben molsut en la llauna, amb aquest suquet ros picat d'ardència, o a una penca bullida amb all i julivert ben amanida. Jo t'endreço el perfum de mes estrofes perquè per mi ets més bo que les pessetes. Que amb coliflor, amb patates, amb mongetes, amb pèsols, amb cigrons o amb escarxofes, en tot cas estan bé i tens tal substància que no pot mesurar-se ta importància. Tu ets excel·lent de totes les maneres. Esqueixat, fregit i a la cassola. En mataula frugal tu sol imperes, amb l'esplendent aureola dels plats millors de les millors cuineres. Quan a punt de menjar-te el crostó amb llesco, cor pres d'admiració, em dic vegades, què foren sense tu el clàssic romesco, les sòbries esqueixades, que són ànima i cols de les fontades? Ningú. Ningú diria. Els 1000 gustos que tens, tots sabrosos. Quan te veiem allà, a la boqueria, entre barrils de brogues arengades, mostrant-te llenques i tostalls carnosos, quan en remull te posen les nimfes del mercat arremangades. Havent-hi bacallà i bacallaneres, no és tan trista la vida com suposen les fames mentideres de filòsofs il·lustres, dels Schopenhauers, Kants i Zaratustres. Glòria al peix inactual, el peix que es troba en les aigües d'Islàndia i Terranova, i pescat i salat emprèn el viatge cap a tots els racons del gran formatge. Tu sustentes igual al ric que al pobre, tu ets l'amic del senyor i del manobre. I ara a la Biscaïna, ara a Tall de Provença, no hi ha menú de taula de gent fina que no s'honori amb ta virtut immensa. El llagostí, el llenguado, el salmó, el nero, què són al teu costat si bé es compara? Un menjar presumit, viam de cara, peixet, papadinero. El glosador o bacallà et venera, que és part d'humanitat i considera que en seria de nyicris i pipioli si el teu fetge gloriós no ens donés l'oli que ens reconstitueix i ens assegura la nostra miserable carnadura. Santiago Rossinyol. Gràcies, Pablo. I després del sofregit i de la picada hi ha un tercer element que és també antiquíssim i està molt relacionat amb la cuina catalana, i és
La Lioli! A la Renaixença, a la segona meitat del segle XIX, hi havia revistes com l'Esquella de la Borratxa, la Traca o la Ignorància, que publicaven romanços i cançons que es van fer populars. En ocasions, la maceta de picar el morter que s'acostumava a posar entre les cames per treballar més còmodament eren metàfores dels òrgans sexuals i així sorgien exemples com aquests. Ring que la ring, que entre cames la tinc. Com més el remeno, més bonic el tinc. O a València diuen Alioli vol meleta i per a poder-li fer necessita el seu morter perquè jo sols tinc maceta. I per fer alioli calen alls, sal i ous. Llonganissa i ous fregits tornen bojos els marits. Per la Candelera, ous a la gallinera. Dites. I amb els ous es cuina un dels plats més estimats, la truita, que té variacions infinites i forma part de la nostra memòria més domèstica. Cosina germana de la coca de recapte ho admet absolutament tot, convertint-se en una forma recurrent de donar sortida als sobrants de la cuina de casa. Tanmateix, la rebardura, soles o acompanyades, són les més apreciades. De carbassó, D'albergínia, de carxofa, de patates, de ceba, de l'hort, temuda pel risc en tombar-la i desgraciar el terra de la cuina. S'ha convertit en una especialitat de pícnic i d'esmorzars de forquilla. I ja que hem parlat del bacallà, no deixeu de tastar la truita de bacallà amb seca saltejada amb una picada d'alls julivert. Se us cauran els ous a terra. Qui d'aquí ha fet algun cop una truita? Qui d'aquí ha fet algun cop una truita? Molt bé. De 3 ous, qui l'ha fet de 3 ous? Molt bé. 4? Vinga, pues agosarats. 5? 10? Ojo. 8? Estem amb 8. El màxim és 8? Molt bé. El màxim és 8, has guanyat. Molt bé, doncs a tu especialment a tu. Et volem dedicar un poema d'en Josep Pedrals que ens parla de la truita casolana amb una simplicitat absoluta però que ens recorda aquells sorolls domèstics que tots hem escoltat. I sents el so entrant pel cel obert D'una forquilla gràcil que s'acuita, a abatre's contra un plat, el repiqueig, tan entranyable d'engendrar una truita. Josep Pedrals. Truitasso. Home, 12 huevos. Com que tots els que esteu aquí heu fet segur algun cop un ou ferrat, i els que no n'hagueu fet mai, tanqueu els ulls i demaneu que el terra se us empassi. Us dediquem aquest poema senzill i deliciós d'en Miquel Martí Pol, Els ous ferrats. Quan es couen, quins esclats! Els ous ferrats. Fins i tot si no es vigila, poden fer alguns disparats. I un cop cuits, ben presentats, els ous ferrats, se'ls mengen sense ganyotes, fins i tot els desganats. Miquel Martí i Pol. Hòstia, que feia molta fetge en tants ous. No sé, però a mi m'està fent venir I els que venen. M'està fent venir gana. Josep Maria de Sagarra, en la seva poesia satírica, destaca la balada de Fra Rupert. En aquest llarg poema és el propi Fra Rupert qui ens explica com té els seus ous. Fra Rupert, de les dames predilecte, menoret de parell extraordinari, puja a la trona amb el ninot erecte i com aquell que va passar el rosari sense gota ni mica de respecte, els vots del venerable escapulari, mostrant impúdic el que té entre cames, excita la lascívia de les dames. I en veu entre baríton i tenor, canta Rupert, l'impúdic fra menor. Gustós, senyores, me vinc a explicar-vos com els tinc.
Els tinc grossos i rodons com els pares felipons. I els tinc nets i sense tites com els padres jesuïtes. Els tinc frescos i bonics com els pares dominics. Cadascun em pesa 1 quilo, com els del pare Camilo. Se'ls podria portar amb palmes com aquells del mestre Balmes. No els tinc tous ni tampoc nanos, com els tenen els hermanos. Ni plens d'innoble mengia com els del cor de Maria. Ni tenen les bosses tristes com les dels germans maristes. I no en ballen nit i dia com els de l'escola Pia. No són els grans de rosaris que pengen dels trinitaris. Ni fan aquell tuf de bé dels frares de la Mercè. Cap paparra se m'hi arrapa, com els monjos de la trapa. Ni massa tocatardans com són els dels salesians. Ni peluts ni escadossers, com els d'altres missioners. Ni amb el gàl·lic i els veneris d'altres dignes presbiteris. Ni ridículs ni pudents, com ho són en tants convents. Ni aprimats pels malvicis com els tenen els novicis. Ni tronats i plens de grans com els pobres postulants. Ni amb senyals alarmistes dels nous dels seminaristes. Ni amb un tip i altre dejú com els frares de Sant Bru. Se'n poden contrapuntar amb tots els sants de l'altar. No se'n poden tornar enrere com li passava a Sant Pere. Tenen un toc tan suau com els collons de Sant Pau. Són peces que fan lluir com els de Sant Agustí. I poden omplir un camàs com els ous de Sant Tomàs. I encara sorrar-ne un tros com passava amb Sant Ambròs. Tenen aquell tuf honrat dels collons de Sant Bernat. No m'arriben fins al cul com a Sant Vicenç de Paül. No m'escalden la titola com a l'Ignasi de Loyola. No em freguen la pastanaga com a Sant Lluís Gonçaga. Hi ha més tall i més tiberi que en els de Sant Felip Neri. No hi ha al món un talent cert com els ous de Fra Rupert. La que els toqui amb vehemència, 500 dies d'indulgència. La que en copsi la grandària, fins indulgència plenària. I el cul que no és rebel anirà del llit al cel. No té l'església romana cosa més noble i més sana, ni té l'ordre caputxina, peça més pulcra i més fina, disposada a tot servei, ad maiorem gloriam Dei. Josep Maria de Sagarra. No cal dir que això ha sigut posar els ous sobre la taula. La mare dels ous. I aquella que s'ha fet famosa fa poc, per fer una truita s'han de trencar els ous. Això ho va dir un que mana, que remena les cireres. Dels que talla el bacallà i agafa la paella pel mànec. Ja se sap, qui talla i reparteix, El millor tros es mereix. tintes. Heus aquí 2 tocats del bolet, Però per quin bolet? el camassec, Camagroc, el rovelló, Pinatell, el fredolí, Carlet, la trompeta, Rubiol, el cep, Moixernó, el cinyol, Tòfona, cogomella, Llanera, Polleric, Pebràs, Múrgola, Camagroc, Llaterola, Gírgola, Ous de Reig, Orella de Gat, Vet de llop, Cama de Perdiu, Camperol, Cresta de Gall. llengua de bou! Bé, disculpeu el que heu trobat a faltar en aquestes lectures. La gastronomia és infinita i nosaltres limitadets. Obrirem un torn de versos i preguntes. Pels que us hagueu quedat desganats, alguna pregunta? Algun vers? Alguna improperi, algun insult? Es va tot, Bueno, Fins aquí, bones persones, recital i explicacions. dels plaers damunt la taula, Tot fent servir la paraula. com les bales dels canons, Només us volem agrair. que ens hagueu volgut oir, Som només aquests 2 mansos que mitjançant els romanços i sense cap hipocresia. us han volgut apropar La gastropoesia. Gràcies i gràcies. Ens hagués agradat acabar amb algú per picar, però No suposa la la permesa.
Jo només us diré que demà també tenim activitats del Dia de la Poesia. Durant el dia farem lectures aquí baix al pati i al vespre a les 7 farem un homenatge al Josep Palau i Fabra amb el Carles Jordà, que s'encarregarà de recitar poemes. I esteu tots convidats demà a les 7 de la tarda aquí mateix. Doncs moltes gràcies a tots. A la tarda, a les 7 de la tarda. Sí, i tant. Molt bé, he passat una bona estona. Què? Bueno, mira, és un vell. És el banyant, el moll d'obvi que està per ser un ja està. Molt bé. Això li farà gràcia. No, ja. Ja ara em fem millor. Em fem millor una mica. Perdó, a veure si... Deixa.